gràcies per convidar-me. La veritat és que ens va sorprendre molt perquè és una pel·lícula una mica estranya, no és exactament de terror, té aquest toc fantàstic i sí, ens va sorprendre molt, com deia ahir, ens ho vam passar molt bé fent-ho, vam aprendre moltíssim i haver tingut aquesta recompensa per un projecte així en el que vam, com es diu, posar tota la carn en l'assador, doncs ens ha recompensat molt i realment t'empuja que els pròxims projectes doncs provis més, milloris coses que has vist a la gran pantalla quan la vam veure ahir, doncs veus ja coses que dius la pròxima vegada ho faré diferent, però sí, tenir aquest suport positiu sempre ajuda per tenir una mica més de confiança i doncs amb el pròxim projecte mirem això, però seguim en el nostre camí. Doncs el curtmetratge va començar com una prova de càmera, volíem llançar-nos a fer un curtmetratge en 16 mm fora de la Societat de Cinema, que és on havíem estat desenvolupant els nostres projectes, de Societat de Cinema de la Universitat, i a l'hora de voler fer aquest curtmetratge, doncs el que va començar com una prova de càmera vam dir, volem potser expressar més que una simple prova tècnica. I allà va ser on ens vam donar compte d'aquesta idea que realment tu quan passeges per Londres, que és on vivim, veus aquest constant moviment de la ciutat i aquest constant edificar, eliminar edificis, tornar-los a fer i passar per carrers que ja no reconeixes quasi de tot el moviment que hi ha hagut. I això, doncs, quan ho vam voler convertir en imatges, la idea del monjo crec que va ser una manera de donar-li potser un toc còmic, un toc potser més místic també, i de portar-lo també una mica a casa d'on som el Pedro i jo, el productor i jo, que clar, som d'aquí, i que s'ha de veure, jo crec que aquest xoc entre la figura del monjo, la figura d'una Londres on estan aixecant tots aquests edificis nous i bastant lletjos, moltes vegades, amb aquesta estètica també una mica antiga, a partir de les òptiques i les càmeres que estàvem utilitzant. Sí, d'aquí va sortir el concepte del curtmetratge. Sí, doncs jo vaig acabar el batxillerat aquí, a Barcelona, després me'n vaig anar un any a Roma a estudiar a un curs d'humanitats que hi havia allà per fer un any sabàtic, on vaig estar amb el llatí i el grec, a un lloc on parlàvem llatí, només es podia parlar llatí, i després aquest any em va permetre plantejar-me ben bé on volia fer el següent pas, mirant cap al cinema des del principi. Vaig tenir el dubte, quan estava aquí a Barcelona, de si anar a demanar plaça a l'ESCAC o no, però em va semblar que el camí de la filologia clàssica potser podia aportar més a les coses que jo volia fer, que era escriure i dirigir, en el sentit de que vas a l'origen de les humanitats occidentals i vas a veure com funciona la narrativa des del principi, no? Llavors, això, quan vaig estar allà a Roma, em va donar aquest any per poder investigar bé on podia fer les dues coses d'una manera que ninguna de les dues, o sigui, estigués equilibrat, no? L'experiència entre els dos camps. I la Universitat de Londres, específicament el University College London, tenia un bon equilibri, perquè per una banda tenia un bon departament de filologia clàssica, on podia estar ben format, i a més tenia aquesta societat de cinema, que és un grup que el porten estudiants, a dins de la Unió d'Estudiants, el Sindicat d'Estudiants, que porta actiu des del 1948, quan van tornar els soldats de la Segona Guerra Mundial, ja eren una mica més grans del normal i tenien aquesta capacitat d'organitzar grups més ben fets, i van muntar aquesta societat de cinema allà. Des de llavors fins ara segueix activa. Jo vaig tenir l'oportunitat de ser el president de la societat durant 2 anys, del 2020 fins al 22, que també van ser anys complicats amb tot el tema del Covid, com fer funcionar una societat que està repartida pel món. Però allà la principal cosa que vam poder fer és provar
perquè eren curtmetratges de poc pressupost, però com no els avaluava ningú, perquè era una cosa feta per estudiants, doncs podies provar moltes coses, aprendre a treballar junts, perquè clar, allò és una societat, tothom paga la seva tassa i és membre i té les mateixes oportunitats que tu. Llavors quan fas una producció allà tothom ha d'estar equilibrat, tothom ha de tenir la seva posició i treballar junt. Llavors va ser un bon lloc, doncs, això, per provar, per aprendre a treballar, per conèixer amb qui vols treballar també i aprendre com organitzar unes produccions d'una manera que siguin eficients i que puguis, o sigui, que es noti cada euro a la pantalla. Llavors allà també vaig tenir l'oportunitat de conèixer els meus ara companys de pis, que vivim 7 en una casa allà a Londres, ens vam conèixer tots a la Societat de Cinema i vam fer aquest grup, Campdale Motion, perquè vivim al carrer Campdale, amb els que ara doncs, treballem junts i fem. Alguns segueixen a la universitat estudiant, uns altres com jo ja estem treballant, no? I als nostres temps lliures doncs, ens juntem i fem curtmetratges. I aquest va ser, The Holy Yield, va ser el primer d'aquest grup i ara crec que ja portem 4 produccions, hi ha una que estrenarem en un parell de setmanes, que el Pedro és el director i jo vaig ser el director de fotografia, però principalment el clima que s'ha creat és un de col·laboració, d'aprendre junts i de navegar aquestes aigües del cinema independent doncs, com un grup, que a vegades es fa més fàcil que fer la travessia del desierto tu sol, no? Doncs sí, o sigui, bueno, el 16 mm, com dius, és una mica més complicat que el digital perquè no veus el que realment s'està imprimint a la pel·lícula. Tu veus la llum que t'entra pel viewfinder, però pot ser molt diferent el que s'estigui imprimint, no? A més amb aquella càmera, que és del 1965, i tens un viewfinder superpetit, unes òptiques que no pots canviar perquè són molt antigues, tenen una muntura molt diferent. A més, és una càmera que fa molt soroll, però moltíssim soroll, llavors hi ha la complicació aquesta, i que només pots enfocar a 1,5 metres de la càmera. Llavors, clar, els espais petits que estàvem treballant era complicat ficar-ho tot. I sí, és el model que tenim a la societat, la 16BL, que també aquesta càmera va arribar a través de la televisió pública de Suècia, que no sé com, però la nostra societat doncs, la va acabar comprant fa moltíssims anys, als 70, una cosa així, i aquesta càmera doncs, ha estat a la societat des d'aquell temps, l'ha utilitzat el Harry Bradbeer, que ha dirigit Fleabag, Killing Eve, Enola Holmes, totes aquestes pel·lícules, l'ha utilitzat el Christopher Nolan per fer Doodlebug, per fer Following. Llavors aquest model de càmera realment ens inspira molt i a l'hora d'escollir, doncs clar, poder utilitzar les mateixes eines que han utilitzat aquests grans cineastes, dels que hem d'aprendre molt, doncs ens va semblar que era la decisió oportuna. I també era la càmera en la que teníem una mica d'experiència, perquè quan vam començar les produccions de 16 mm a la societat, 2 anys abans de fer aquest, era l'única càmera que podíem utilitzar. Llavors això també ens va donar una mica de seguretat de dir, bueno, sabem com funciona aquesta càmera, és una càmera complicada, que a vegades s'atasca, a vegades fa coses estranyes, però la coneixem i bueno, li agafes com una mica de carinyo també. I sí, així és com va sortir el projecte amb aquesta eina. Doncs realment la localització principal era on vivia el coproductor, Pedro, que el seu pare és el curador del museu, l'estaven tancant i quan els hi van preguntar, escolta, podem fer alguna cosa aquí? I ens van dir, sí, teniu un mes per fer-ho. I aquell era el mes en què estaven ja tancant, ens vam anar allà tots, vam veure les localitzacions. Clar, el disseny d'art ja estava una mica aconseguit, perquè el lloc és particular, és una casa que crec que la va comprar una persona al tornar de la Segona Guerra Mundial i realment és molt particular, o sigui, té de tot en un espai comprimit, té coses antigues, té coses com més modernes, però té una estètica molt, molt interessant, té un toc aquest de decadència molt, molt vistós per la càmera i
I realment tampoc vam filmar les parts boniques de la casa, perquè hi ha sales precioses, però justament buscàvem aquestes sales més fetes polvo i doncs vam anar al sòtano, vam anar a les parts que tenien més textura, quasi, et diria. I llavors el rodatge crec que van ser 3 dies a aquella casa, que com no teníem diners per fer la pel·lícula, vam estar dormint tots al set, que érem un equip de 20 i no ens van quedar tots, però la gran majoria es van quedar doncs, pel terra, als sofàs i tot. Allà sí que hi havia fantasmes, jo crec, perquè la casa per la nit es sentien sorolls i portes i tal, o sigui, va ser una experiència molt interessant. I clar, l'ambientació ja del set i tot et fa aquest aire místic quasi de, bueno, a veure què trobem, no? Llavors vam estar 3 dies allà i un dia a l'estudi de la universitat, que és una caixa negra on vam poder fer l'interior de la Magrana, i després vam filmar unes escenes al parc de Hampstead Heath, aquell cap de xai que roda per allà, i finalment a Sevilla, on vam anar a filmar el Santo Entierro, que es fa un cop cada, crec que són 15 anys, una cosa així, 15 o 20, i ens va coincidir que aquell any doncs, estàvem allà. I vam agafar aquelles imatges de la canina entrant i sortint que realment impressionen una mica. Sí, realment a l'últim any d'universitat l'estava començant, teníem les ganes de fer aquest curtmetratge, de poder començar a fer els nostres projectes de manera independent i clar, quan ets estudiant tens poc temps per poder treballar en llocs diferents, però com era el primer trimestre i veia que potser podia trobar una manera d'equilibrar els temps, doncs, i com sóc molt fan del sumo japonès, en aquell moment la plataforma de visionat del sumo, de la tele japonesa a Europa era nefasta, anava lenta, no es veia ni en alta definició ni res. Els hi vaig escriure una carta dient, escolta, aquest servei que doneu no és molt bo. I llavors em van dir, bueno, doncs fes-ho millor, i em van contractar per treballar allà, i vaig començar en la part de software, que fèiem, diguem-ne, el RTV Play per Europa, el nord d'Àfrica i Orient Mitjà, i després d'allà sí que ja vaig passar a la part de tant retransmissió, o sigui, manejar la retransmissió des del Japó fins a tota Europa i aquests territoris que cobríem, com a la part de producció. Estem treballant en documentals, etc. I ha sigut una experiència molt interessant perquè realment la televisió pública japonesa és una de les més antigues, té una estètica molt particular a l'hora de fer els programes i tu veus les decisions que prenen els productors, com cuiden el producte des de parts molt diferents del món, perquè l'estan produint aquí, però volen que connecti amb el públic d'allà, no? Que està acostumat a una manera molt específica de fer televisió. Llavors, això m'ha ajudat molt per veure, no? On estan els petits detalls que configuren l'estètica d'un producte audiovisual i poder parlar amb cineastes i directors, productors del Japó que venen a Londres, la seu europea està allà, per conèixer, no? Què és el que estan buscant, què són les coses a Europa que els interessa, quins elements es porten al Japó, i estan també una mica enterats de l'actualitat cinematogràfica i televisiva allà. Llavors, realment ha sigut molt útil aquesta experiència, encara estic allà. Sí, el premier de la pel·lícula el van fer al Regent Street Cinema, que està al costat d'Oxford Circus, i té la particularitat que va ser la sala on van arribar els germans Lumière a ensenyar la primera pel·lícula al Regne Unit. I vam tenir la sort de que els hi van presentar el projecte, els hi va agradar molt i ens van deixar fer el premier allà. És una sala molt interessant perquè té aquest art déco que el van restaurar fa pocs anys. Està molt bon, la veritat és que té una estètica molt bonica i té aquest, o sigui, ens van rebre d'una manera molt càlida i va ser un molt bon event principalment per presentar el següent projecte, perquè volíem fer un event on
poguéssim combinar les dues coses, no? Celebrar el fet de que hem acabat, que està acabada la pel·lícula, però d'una manera molt més present quins són els següents passos per poder ja començar i donar-li aquella primera empenta al pròxim curtmetratge, i què millor que fer-ho dels teus amics, de la teva família, de gent que ha arribat allà que no saps com ha arribat, de gent que tu admires de la indústria que has pogut convidar i que han vingut, i realment va ser un premier que ens ho vam passar molt bé. Aquest és un projecte una mica més ambiciós i esperem que l'ambició no ens haguem passat amb això, però és un curt d'època que ocorreix a finals dels anys 40, es diu A Flight of Fancy, que es podria traduir com un vol de fantasia. És la història d'un pilot de la Royal Air Force, o expilot, que està al nord d'Escòcia, a les Illes Shetland, i d'allà doncs, té aquest problema de que l'han eliminat del seu esquadró i ara està treballant a una de les consoles de radar. Té aquesta comunicació irregular amb la seva dona, que està treballant a Londres encara, i es comuniquen... Clar, la comunicació militar en aquells moments era molt limitada, i llavors l'única manera que té així, com més clandestina, de comunicar-se amb ella és connectar un theremin que ha construït ell. El theremin és un instrument que es toca sense tocar-lo, a un retransmissor de ràdio, i llavors de tant en quant li pot retransmetre un concert fet d'una manera íntima per ella. I allà és on comença tot el problema, que clar, no el vull desvelar. Ara estic en el procés de muntar-lo, vam estar filmant a principis de setembre, vam estar 8 dies en total, i també va ser una altra experiència perquè era una dimensió diferent de producció. No era, jo crec, o sigui, no ens vam passar, jo crec, amb el tamany de la producció, vam poder, jo crec, fer un bon pas endavant, però sense fer masses passos endavant, sinó equilibrar-ho bé. Vam estar moltes localitzacions, des de Senate House, on el Christopher Nolan va fer crec que algunes parts de Batman Begins i del Dark Knight. També vam estar filmant el primer bloc de radar del món, a un lloc que es diu Baudsey, que està a l'est d'Anglaterra, i va ser també una molt bona experiència per aprendre a coordinar tots aquests canvis de localització, anar cap allà, portar l'equip d'un lloc a l'altre sense perdre res i sense perdre temps, que és la cosa més valuosa quan tenim aquests recursos tan limitats. El que sempre et falta és temps, i aprens a gestionar-ho. Hi ha coses que òbviament per la següent també farem diferent, perquè sempre es cometen errades, coses que dius aquí potser no vam ser eficients del tot, però sí, ara estem en el procés d'ajuntar-ho tot i de les peces que tenim, dels metres de pel·lícula, fer una pel·lícula de veritat. No el coneixia d'abans, però a l'hora de fer la recerca pels festivals que teníem a Barcelona o a prop de Barcelona, aquest em va sorprendre molt per la seva història, perquè no es troben tants festivals amb la història del Festival de Molins de Rei, i també per els curtmetratges que havien estat premiats en edicions anteriors. Això et fixes molt perquè veus on està la veu que està intentant projectar el festival, i això em va agradar moltíssim, i per això també vam dir, doncs si fem la Premier Mundial la fem aquí, i a més era una bona excusa per venir de Londres un cap de setmana, que sempre s'agraeix, i hem estat molt impressionats, molt agraïts del tracte, ens ho hem passat molt bé. Ens sap greu haver-nos d'anar el dilluns a primera hora, perquè vaig estar mirant el programa l'altre dia i té molt bona pinta, però bueno, el Pedro està a la universitat, jo estic treballant, així que no ens podem quedar més, però a les pròximes edicions sí que ja intentarem planificar-ho d'una manera que puguem passar temps aquí i disfrutar i gaudir del cinema que es projecta aquí a Molins de Rei, que és molt bo i molt particular. Moltes gràcies a vosaltres.